Aquestes darreres setmanes no ha aturat d'entrar gent gran a les agències de viatges. El motiu, sabe què passa amb el seu viatge esperat. Dimecres serà el torn dels primers, dijous ho faran el del segon torn, tal com indiquen les cartes que han rebut. I això fa les seves seleccions i no sabem ben bé quins motius perquè te dones primer torn o perquè te dones segon torn. La qüestió que ha rebut una carta on s'indica allà el que es torn que tenen. I després venen aquí els que li toca el primer ve dimecres, els que li toca el segon ve dijous. Els 30.000 balears inscrits al programa de l'Imserso tenen tres opcions per triar. Un viatge cultural per ciutats com Santiago, Burgos o Extremadura, un viatge per la costa peninsular, per Lloret de Mar o Benidorm, o el lot de les Illes Canàries. Els culturals continuen sent els més demandats. Segons les agències, l'únic que canvia amb els anys és que com més va, més ganes de viatjar té la gent. De cada vegada jo el que he vist és que de cada vegada la gent ha anat ampliant el número de viatges dins de les possibilitats que hi ha, clar està, de fer més viatges i selecciona molt més els destins, tenen més informació dels destins. Els viatges començaran el primer cap de setmana de novembre i els darrers es faran a finals de març. Els que considerin que un viatge potser no sigui suficient poden inscriure's a un altre així. A partir del divendres, dia 18, sí que pot venir qualsevol persona que estigui registrada a l'Imserso i ja pot escollir de tot el que ha sobrat, sigui costes, Canàries o circuit cultural, de tot el que ha sobrat pot reservar un altre viatge.